La Mercè és la mare de la Mireia Minyana, que la tenim per allà darrere, i la Mireia li va escriure un poema quan vam decidir de fer aquest llibre, quan vam decidir de fer aquest llibre, li va escriure un poema. I és un llibre, és un poema que parla sobre moltes coses. I quan al final de tot demanàvem dedicatòries, doncs a la mare no va tenir dubtes i la tenim aquí avui. I la mare em sembla que està una mica emocionada. Mare, ja som dos. Estem en família, d'acord? Aleshores es tracta d'acompanyar-nos, d'acord? I de recitar un poema que ha fet